Per accedir al banc integral de dades, s'ha d'introduir l'usuari i contrasenya a l'espai indicat. Aquestes dades es reben per correu electrònic a partir del moment que hi ha un conveni formatiu validat. Els alumnes també poden accedir a través del mòbil descarregant-se l'aplicació del BIT tant en Google Play com en App Store. Un cop introduïdes les claus d'accés, ha de fer clic en el botó Entra. La primera vegada que s'entra al sistema, l'usuari ha de comprovar que totes les dades personals estiguin correctes. Per fer-ho, ha de fer clic sobre el seu usuari en la part superior esquerra. Aquí pot modificar la seva informació personal, canviar el seu correu electrònic, seleccionar l'idioma del BIT, assignar-ne una nova contrasenya, etc. A la pestanya Quadern de pràctiques es poden consultar els quaderns de pràctiques assignats a aquest alumne. A través del botó Veure quadern es pot veure el detall de les pràctiques i fent clic sobre el botó de document es poden veure les condicions. A través de l'agenda es recullen totes les tasques que es troben pendents i les notificacions i els missatges que s'han rebut. Això ajuda l'usuari a estar al dia de les novetats i a conèixer què ha de fer en cada moment. A l'espai Tasques es poden veure destacades les tasques més antigues que estan pendents de gestionar. De la mateixa manera, es poden veure les tasques que estan programades per al dia en curs. En cas de voler buscar tasques pendents específiques, s'ha de clicar sobre aquest botó. Aquí es pot filtrar la cerca per tipus de tasques, data i estat. A l'espai Notificacions i missatges es pot veure un llistat amb els 3 últims missatges i notificacions que no s'han llegit. De color verd es mostraran les notificacions que han estat acceptades. Les de color vermell seran totes aquelles que hagin estat rebutjades. I de color carbassa, les que hagin estat cancel·lades. Els missatges sempre apareixeran de color blau. Si es fa clic sobre la lupa de les notificacions, apareix un llistat amb totes les notificacions. I si es fa clic sobre la lupa dels missatges, apareix un llistat amb tots els missatges. Si es fa clic sobre una notificació o missatge, s'accedeix directament al contingut i aquest no es tornarà a mostrar en el resum de l'agenda. Es disposa d'un botó per netejar les notificacions i un altre per netejar els missatges d'aquest quadre. Desapareixeran del llistat i queden marcats com a llegits. També es pot buscar notificacions o missatges antics a través d'aquests botons. En aquest apartat es pot filtrar per mòdul. I a través del desplegable pots seleccionar si la notificació a cercar és sobre pla d'activitats o tots. També es pot filtrar per l'estat de validació segons si ha estat refutada o validada i per dates. A l'espai Calendari es pot veure les tasques pendents. Els dies amb tasques pendents apareixen marcats en color rosat. I els dies que són festius apareixen amb un marc de color vermell. Si es vol més informació sobre les tasques pendents per a cada dia, s'ha de fer clic a sobre. A sota apareix un llistat de les tasques pendents per al dia actual. A través de missatgeria, s'accedeix a la safata d'entrada on es pot veure el llistat de missatges rebuts i enviats. Si es fa clic sobre l'assumpte, s'obre el missatge i es pot escriure la resposta fent clic en aquesta icona. Durant tota l'estada formativa a l'empresa, l'alumne ha de registrar cada dia l'activitat diària corresponent, indicant el temps que ha destinat a cada activitat del pla. Amb això, els tutors obtenen una valoració quantitativa de tot el període de pràctiques. En el cas que l'alumne falti algun dia, ha de clicar en el botó Absència total i indicar el motiu abans de desar els canvis. Si l'absència és parcial, haurà de seleccionar el motiu en aquest desplegable i fer clic sobre el botó Emmagatzemar. L'alumne ha d'emplenar tots els mesos que duri l'estada a l'empresa un informe periòdic. El sistema li avisa, a través d'un missatge, cada cop que ha d'emplenar-ho. Recorda que per poder omplir-se ha de tenir totes les activitats diàries emplenades fins a aquell dia. Amb això, els tutors obtenen una valoració qualitativa de tot el període de pràctiques. Un cop valorades totes, cal fer clic a Emmagatzemar.
Un cop emplenat l'informe periòdic per part de l'alumne i del tutor de l'empresa, el tutor del centre ha de validar-lo.